Bon vespre. En nom del govern de les Illes Balears i en el meu propi, vos vull desitjar unes bones festes i un any nou carregat de salut i felicitat. Me permetreu que les meves primeres paraules siguin en record dels dos joves guàrdies civils, en Diego i en Carlos, assassinats l'estiu passat a Palma Nova per la banda terrorista ETA. Vull enviar un missatge d'ànim i de gratitud a tots els homes i dones dels cossos i forces de seguretat perquè fan un esforç arriscat per garantir la democràcia. I a tota la ciutadania, sense excepcions, perquè va tenir una actitud exemplar davant la barbària terrorista. És ben just també tenir un record per als veïnats que varen perdre la vida a Palma, sota les runes de l'edifici on vivien. Casos, tots ells, que ens obliguen a extremar les mesures de seguretat i a seguir donant suport al servei d'emergència i als cossos de bombers. Aquest ha estat un any difícil, marcat també per una greu crisi econòmica que ha posat a prova la maduresa i la implicació de la nostra societat. És de justícia expressar la meva gratitud als sindicats i a les organitzacions empresarials per la seva sensibilitat per arribar a acords amb el govern. Tots han fet un gran esforç d'enteniment per lluitar contra la crisi, reactivar la nostra economia, millorar el model de creixement i augmentar la cohesió social. Un gran esforç per donar més confiança i crear moltes més oportunitats per als treballadors i treballadores, per als joves que no troben una primera ocupació i per moltes famílies i petites empreses que passen dificultats. Pensant en tots ells, han reforçat les inversions, han posat en marxa mesures per cobrir necessitats bàsiques i de formació. Han fet línies de crèdit per a empreses i ajuts per crear ocupació. Totes les institucions han fet pinya i treballem amb absoluta coordinació. És la millor manera de treure el màxim profit en els dobbers i de servir millor a la ciutadania. Les necessitats que ha creat la crisi són moltes i grans, però també és cert que són molts els que cercant remeis. Hem aconseguit que les famílies en dificultats ajornin el pagament de la seva hipoteca i han facilitat a les empreses crèdits i liquiditat a través d'ISBA. La crisi no ens ha impedit seguir creixent en serveis, sinó ben al contrari. Quan la iniciativa privada va a mústia, és el moment que la iniciativa pública prengui el lideratge. El 2009 hem multiplicat les inversions i també ho farem el 2010 amb a prop de 1.200 milions d'euros prevists entre l'Estat i el nostre pressupost. El 2009 hem aconseguit fites històriques. Hem acordat un nou sistema de finançament amb el govern d'Espanya que millora notablement els nostres recursos i que, sumat l'augment d'inversió de l'Estat, ens convoca a la legislatura que més aportació s'haurà fet a la nostra terra. Hem finalitzat la costera. El gasoducte ja uneix la península amb Eivissa i Mallorca i ens garanteix energia més neta i suficient per a empreses i domicilis. Ja han rebut les competències del Parc Nacional Marítimo-Terrestre de Cabrera i ja hem adquirit la finca de Planícia, una vertadera joia del nostre tresor natural. Enguany, hem aprovat lleis tan rellevants com la de serveis socials, pionera a tot l'Estat, o com la de comerç, que regula un sector estratègic a la nostra comunitat. Hem fet un esforç a la construcció de serveis propers, com escoletes, escoles i instituts, la creació de 600 noves places de residència, la creació de nous centres de salut, la licitació d'un nou hospital d'Eivissa, centres de dia, en definitiva, de serveis que consoliden i milloren l'aposta pel benestar de la ciutadania. Hem apostat per fer habitatges assequibles i per la rehabilitació a la llei de barris i la participació de 21 ajuntaments. Hem multiplicat per 20 els recursos per desplegar la llei de dependència, assegurant nous drets i serveis a la gent major i a la gent que no es pot valer per ella mateixa. Volem que la igualtat d'oportunitats arribi a tothom. Per això
Hem equiparat les beques dels olímpics i paraolímpics i hem donat un nou impuls a la integració laboral de les persones amb discapacitats. Hem seguit apostant per la recerca, per la creació d'empreses innovadores, per l'educació digital, per la formació, i ens hem convertit en centre nacional de referència en nàutica, aeronàutica i turisme. El 2009, el turisme ha seguit central de la nostra tasca amb iniciatives com el Pla Renove per la millora de la nostra oferta i amb actuacions com la Comandància a Eivissa, l'Enclús a Menorca, la plaça Europa a Formentera o la platja de Palma a Mallorca. El transport públic, la reutilització de l'aigua i l'eficiència energètica són i seguiran sent inversions prioritàries que, a més, contribuiran a frenar el canvi climàtic. Un any de molta feina, massa sovint enfostida per la gran quantitat de casos de corrupció provinent d'altres temps i que ara es veuen els jutjats. Una situació que ens ha obligat a prendre mesures. Unes ja estan en vigor i d'altres volen que entrin l'any que ve. Mesures que permetin majors controls i major transparència. Ara vivim els efectes dels excessos d'altres temps. D'aquí ve la crisi i d'aquí venen els casos judicials. Tot junt ens obliga a fer un trànsit cap a la mesura, fugint de l'economia de l'especulació i apostant per l'economia productiva. Tot junt ens obliga a reforçar la confiança en les institucions, obrint aquestes com ja estem fent amb empreses i sindicats. El 2010 tenim molta feina i la farem. La farem per a la gent jove, perquè trobin una feina digna, perquè tinguin més possibilitat de formació, perquè heredin una societat més participativa, moderna i solidària. La farem pensant en la gent que està a l'atur, cercant camí per ells. La farem junts, amb un objectiu clar, que tothom a la nostra terra hi pugui viure dignament, que tothom trobi protecció quan la necessiti. Molts anys i que l'any que ve sigui un any de prosperitat per tots i totes.